Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal. Enguany és un any especial per Albal i les seues festes. S'ha complit el 75 aniversari de la reconstrucció de la imatge de Santa Anna i això s'ha notat a l'ambient. Els carrers s'han engalanat per rebre a la patrona que ha baixat des de l'ermita de Santa Anna i ha passat 9 dies al poble. Actes religiosos que han estat acompanyats d'altres més festius com concerts de rock, sarsueles, playbacks, sopars al carrer, cavalcada o correfocs. Unes festes per a tots on es veu la col·laboració i la unió dels veïns d'Albal. Un dels actes més ben acollits al Val és el sopar popular. El passat 23 de juliol, el Parc de la Balaguera comença a omplir-se del bon aroma dels entrepans de magre amb tomata que l'Ajuntament oferia als seus veïns. I avui és la nit en la qual fan els bocadillos, l'Ajuntament fa uns bocadillos de baix de magro amb tomata i sopem tots junts. I n'hi ha bocadillos que l'Ajuntament paga bocadillos d'entrepà, de tomata i llomello per tot el poble d'Albal i després fan playbacks i després disco mòbil. Els barracons porten 3 anys alçant-se al poble, però les seues associacions festeres es senten tan còmodes amb ells que sembla que porten tota la vida. En aquesta setmana és la setmana de festes, en la qual munten totes aquestes jaimes i cada un el que fa és contratar un lloc per on passar tota la setmana de festes. Al sopar li va seguir un espectacle musical enllestit per les 7 comissions falleres del poble. El concurs de playbacks, que amb la categoria d'adults i la infantil va congregar a gran part del municipi. La Junta local organitza un concurs de playbacks en totes les comissions de la nostra població i la veritat que l'any passat va ser un èxit i com va ser un èxit enguany tornem a repetir. De la piel tiene el reloj de antaño como de año en año 5 minutos más para la cuenta atrás. Actuacions molt treballades que requereixen un gran esforç per part de les comissions, assajos, vestuari, maquillatge.
Pues som de la Falla de la Joventut del Val i estan pintant les xiquetes per al playback que van eixir a continuació. Uns balls que també es disputaran el premi i on les noves falleres majors s'estrenen com a representants de les seues comissions. Bueno, estoy súper ilusionada y sobre todo por el calor y la compañía que toda la comisión me está demostrando. Y aquí tenemos a la fallera mayor saliente. Divendres 25 de juliol, el poble d'Albal presentava este aspecte. A les 12 de la nit s'iniciava el correfocs. Des de l'església de Sant Carlos i fins la plaça de la Constitució, un riu de foc anava enllumenant els carrers i les cases. Un acte molt atractiu que des de ja fa uns anys a Albal ens deixa unes imatges tan espectaculars com estes. L'ofrena sempre ha sigut un dels actes més emotius de les festes d'Albal, i més en un any d'aniversari. Associacions, festers i festeres i falleres majors anaren a ofrenar a la patrona Santa Anna amb un ram de flors en el seu 75 aniversari. Estamos haciendo una ofrenda para de Santa Ana que hace los 75 años y es muy especial. M'agrada molt el festa d'Albal. Quan era molt xicoteta i vaig a veure a una falla major infantil, le vaig a dir a ma mare que jo volia ser. Molt bonico, perquè a més a ella li diuen Ana, entonces avui, a més de que és el seu dia, pues mira, ho disfruta. Ay, muy bonita. Yo estoy ya viniendo más de 20 años con toda mi chica y nos lo pasamos muy bien. A la Santaneta le tenemos que hacer homenaje. Si cada any l'ofrena és participativa, enguany encara ho ha sigut més. Un fet que a l'alcalde d'Albal, Ramon Marí, ha plenat de satisfacció. Enguany ha sigut un any especial com a conseqüència d'haver celebrat el 75 aniversari de la reconstrucció de la imatge de Santa Anna. I, evidentment, això ha suposat una participació massiva de moltíssima gent en l'ofrena. Entre altres han sigut totes les xiques que han sigut dames i reines i que han volgut eixir, han tingut aquesta possibilitat. Això ha fet que fora una ofrena més vistosa, on ha hagut molta més gent i que de la qual jo estic molt satisfet de tot el que hem fet el dia d'avui. Les festes continuen, avui no s'acaben, demà tindrem la cabalgata i per últim després demà tindrem la processó i el castell. I en això concluirem les festes d'enguany que van a ser i seran unes festes que marcaran història en el nostre poble. Però si peguem una ullada al programa de festes, cadascú té les seues preferències. Lo millor pues, de les meues festes és playbacks. Els he mirat i m'han paregut tots molt bé, molt bonics. La nit, sí, que n'hi ha lo de Celtas Cortos. Sí, en efecte, eixa mateixa nit actuava Celtas Cortos en el Parc de la Balaguera, un concert molt esperat on el grup posava en marxa el treball que acaba de veure la llum en este 2014. I és que la programació musical no pot faltar en unes festes. Eixa mateixa nit hi havia sarsuela a la plaça de la Constitució i sessió de DJs. També ha tingut presència el grup Bongo Botrago i el festival Albal Rock.
I arribats al dilluns 29 de juliol, arribem a la conclusió de les festes, un punt i final que sempre posa la solemne processó. Orgullosos poden estar els festers de Santa Anna, encarregats enguany de preparar tot el programa de festes. La verdad es que desde octubre llevábamos hablando a ver si podíamos juntarnos. Las actividades que hemos hecho ha sido la semana de festeros, que era la que hemos pensado esta semana, y la verdad es que muy bien. Pues sobre todo ha sido actos para la gente joven y hemos participado con el ayuntamiento para las comidas y cosas así que han hecho para la gente mayor y jubilados y no sé, prácticamente todos los públicos. 11 joves, amics i enguany clavaris que amb l'ajuda de l'Ajuntament han configurat un programa per a tots els públics. Es presentaren com a voluntaris i tot i que la feina ha sigut molta, la satisfacció no s'ha quedat enrere. Sí, ha sido bastante duro, pero la verdad que ha merecido la pena porque las fiestas han salido todas muy bien, como esperábamos, y la verdad que todo bien. Durante el año, pues nada, hemos estado vendiendo cosas para recaudar dinero para montar las fiestas y todo, y organizando otros discomóviles y cosas así para recaudar sobre todo dinero para las fiestas. Ha venido Bongo Botraco, ha venido Space Elephants, ha venido Celtas Cortos y algún que otro musical. Tant en l'ofrena com en la processó, desfilaren totes les dames y reines de tota la història de les festes d'Albal. Como dama de hace 25 años, pues me ha hecho muchísima ilusión, porque cuando fuimos damas no nos imaginábamos ni de casualidad que esto iba a existir y que en 25 años íbamos a volver a salir, y ha sido muy bonito. Bajaron la imagen a principios, bueno, a mitad de julio, la bajaron de Santa Anna y la bajan cada 25 años, entonces es un orgullo que el año que la bajan salir en la procesión y en la ofrenda con todas tus amigas, o sea, con tu grupo de amigas, que es cuando pues, te reina y dama, claro. Una vegada més, estos dies tan necessaris en un poble han arribat a la seva fi. Han anat de meravella. Santa Anna és la millor del món. Mira, això és el meu home, les festes ja avui ja l'últim dia. Les festes, doncs molt bé, s'ha celebrat el 75 aniversari de la imatge de Santa Anna, de la restauració, i el poble, doncs, per mi ha respost molt bé. Farem el castell, la despedida, perquè hi ha la 1:30, i l'any que ve més. Ens ha ajudat a ser més poble, ha fet que se coneguérem, ha fet que els veïns eixin al carrer, que treballaren conjuntament, ha fet que aquest treball a la vegada les relacions entre els veïns hagin sigut més gran. El resultat és el nivell de participació que hi ha hagut. I està clar que ha hagut un nivell de participació altíssim, ho hem vist en la processó, que és la processó que des que soc alcalde ha sigut la més llarga, l'ofrena més llarga i des de luego el lloc incomparable en el qual fem totes les actuacions, ahir en el Parc de la Balaguera, ha sigut que ha fet que això hagi sigut un èxit d'assistència i que la gent hagi participat, i això és l'important, no? 9 dies d'activitat contínua per viure al carrer i amb els veïns. 9 dies per fer festa i per fer poble. Un espai patrocinat per l'Ajuntament d'Albal.